Hola, bon dia. Som aquí per acompanyar el Miquel Català, que farà entrega als eurodiputats catalans de les signatures que hem estat recollint per demanar, jo us diria per demanar per enèsima vegada, el reconeixement del català com una de les llengües oficials a Europa. Els que som a la taula ens acompanyen alguns dels eurodiputats catalans, els coneixeu, penso que no em toca a mi presentar-los, el propi Miquel Català, que sabeu qui és i que ara us parlarà i us explicarà tot el que està fent i més, i una representació d'Òmnium Cultural. Jo mateixa soc en aquests moments la presidenta i la Ivonne Grilli, que és la persona de la Junta que s'ocupa específicament dels temes de llengua i educació. Dic específicament perquè tots els que treballem a Òmnium treballem per la llengua, de fet el nostre lema és la llengua, la cultura, el país. Tot el que té a veure amb l'ús del català a casa nostra i al món ens toca de molt a prop i ens agenda Òmnium Cultural. És per això que des de ja fa molt temps hem estat donant tot el suport que hem pogut a la iniciativa i a l'activitat del Miquel Català, i és per això també que aquests darrers mesos hem estat col·laborant en la recollida de signatures. Per què som avui aquí? Doncs perquè ens semblava que valia la pena aprofitar la presidència espanyola com una altra oportunitat perquè el govern espanyol fes un gest en favor d'una de les llengües oficials a l'estat espanyol. Malauradament, la presidència espanyola està acabant i aquest gest no ha tingut lloc, no ha sigut realitat. Nosaltres insistirem, continuarem, i avui mateix aquestes signatures seran entregades als eurodiputats catalans que sabem que en faran el millor ús possible. I dit això, passo la paraula al Miquel Català.